Què tal, com estan? Benvinguts una setmana més al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos des de la vostra televisió local. A l'últim any, l'atur ha disminuït a Catalunya amb més de 50.000 persones, sent aquesta la reducció anual més elevada dels últims anys. Són bones notícies que arriben en el moment en el que alguns dirigents polítics ens diuen que ja comencem a veure la llum i que sortim d'una crisi econòmica que ha estat molt llarga. Però, tot i així, hi ha moltes empreses, hi ha moltes famílies que reconeixen no sortir encara de la crisi econòmica, que tenen molts problemes per arribar a final de mes i, per tant, sortir-se'n en el seu dia a dia. Volem saber avui, aquest 2015, quina previsió hi ha, com serà, i hem convidat el conseller d'Empresa i Ocupació, Felip Puig. Conseller, benvingut. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Un plaer. Quan parlem amb els empresaris del país, el tema de debat també és el procés polític. Ara en parlarem de les xifres de l'atur, però sobretot el procés polític que està vivint Catalunya és un tema de debat a la societat, però sobretot al món de l'empresa, que molts es pregunten què passarà a partir del 27 de setembre. M'imagino que vostè, des del seu ram, això s'ho pregunta més d'un dia quan s'aixeca al matí. Jo crec que no només els empresaris, sinó molta gent que sent una certa il·lusió i al mateix temps també un punt de basarda sobre un procés molt transcendent que hem emprès com a país, es pregunta primer com es farà això, i la veritat és que tenim respostes per una part d'aquest procés, però no totes, i d'altra banda també es pregunten com afectarà això a la nostra vida quotidiana, a la nostra economia i, en definitiva, doncs, al nostre projecte de país. Jo crec que, pros i contres, sumant i restant, estic convençut que si hi ha una majoria en el país que s'expressa en aquestes eleccions que haguessin volgut que tinguessin encara un major caràcter plebiscitari, però que finalment no tindran aquella llista unitària que el president Mas va plantejar, estem convençuts que si hi ha una majoria, repeteixo, el país evolucionarà cap a una situació de major prosperitat, de més instruments i millors per donar resposta a les nostres necessitats i sobretot de projecció de la nostra personalitat d'una manera molt més plena i de confiança. Clar, però entendrà que més enllà d'aquest discurs optimista, positivista, davant del procés que estem fent front, hi ha la preocupació del dia a dia dels empresaris, és a dir, què passarà si, perquè hi ha moltes empreses, i miri, li posaré un exemple molt clar, a la Garrotxa, les empreses càrnies del sector alimentari són moltes, i moltes d'elles venen amb la marca Espanya, sense anar més lluny, el pernil serrà, i aquest producte s'exporta a tota Europa. Aquests són els primers que es pregunten, bé, i si al final ens separem, què passarà amb tot això? Bé, jo crec que aquí les que patiran una mica més o tenen més inquietud són les que encara tenen el mercat clarament orientat al que és la resta d'Espanya. Aquells que ja fa temps o més recentment s'han començat a internacionalitzar i a buscar nous mercats, doncs perquè precisament han vist que per diferents circumstàncies la crisi econòmica sobretot ha portat a que la davallada del consum en productes d'última necessitat o de primera necessitat s'ha produït d'una manera molt dramàtica en aquest entorn del sud d'Europa, han començat a internacionalitzar i a exportar. Jo no nego que pugui haver-hi un cert efecte de rebuig molt transitori, n'estic convençut, perquè al final el que acaba primant és la qualitat, el preu, el bon servei, i en definitiva si els teus productes estan en condicions de cara al consumidor o de cara al distribuïdor de guanyar quotes de mercat, i els productes catalans avui, malgrat les dificultats, es continuen venent i cada vegada més i millor arreu del món, no? I les empreses estudien contínuament el seu mercat. S'ha trobat en alguna empresa que en algun moment li hagi dit miri, això del procés ens ho fa ballar una mica tot plegat, no sabem si ens implantarem o no a Catalunya? En aquest sentit no me n'he trobat cap. El que sí que m'he trobat són empreses catalanes que tenen algun punt, com he dit abans, d'inquietud sobre la repercussió que pot tenir en la seva cartera de mercat. Però empreses que vinguin de fora i que presentin algun dubte sobre la seva implantació a Catalunya, cap ni una, perquè estan convençuts, i així ens ho han dit, que mantindrem la seguretat jurídica, estan convençuts que d'una manera o altra trobarem la fórmula per continuar sent membres de la Unió Europea i estan convençuts de les oportunitats que genera Barcelona i Catalunya d'una manera especial des d'un punt de vista logístic, des d'un punt de vista d'entorn per la creació d'empreses, des d'un punt de vista de la bona qualitat de la nostra mà d'obra, des d'un punt de vista del nostre talent i creativitat, des d'un punt de vista de les bones connexions que podrien ser millor internacionals, si fossin ben gestionades. Per tant, continuem sent un entorn molt atractiu per la implantació de negocis, d'empreses i de multinacionals. Nosaltres concentrem més del 37%, 40% de les empreses multinacionals que hi ha a tot l'estat espanyol. Estan aquí a Catalunya. Deu ser per alguna cosa més que l'estricta interpretació política. I algú li ha dit que tingui intenció de marxar?
No, la veritat és que excepte algun empresari que en algun moment va fer alguna manifestació en públic de dir, i jo diria que més aviat va ser una expressió passional i emocional, no? De que es plantejaria de marxar i d'emportar-se la seva empresa no sé quants milers de treballadors fora de Catalunya, jo crec que en el fons el que tenim en aquests moments és que un debat que sempre s'havia situat molt en la clau de la racionalitat, dels recursos, dels diners, de les facilitats, d'exportar més o menys, de les barreres burocràtiques, de les fronteres, dels arancels, avui està d'alguna manera decantant-se cap a un debat molt més passional. És lògic, es posen en joc les emocions, però si es pensa d'alguna manera amb el cap i no tant amb el cor, des d'una perspectiva econòmica i empresarial, tot aquest procés només pot tenir avantatges. I vostè les emocions i les passions fins on les porta? Amb un bon equilibri emocional. Jo crec que allò de la intel·ligència emocional ho hem anat descobrint, diguem-ho així, amb el pas dels temps i sobretot l'edat t'ajuda a temperar les inicials vehemències que podries tenir davant de determinats plantejaments que poden fer determinades persones o grups en aquests moments. Ara que parlem d'emocions i de passions, que el procés n'està ple, una persona com vostè que ha contribuït durant tants anys a la construcció de Convergència i Unió i sobretot de Convergència Democràtica de Catalunya, quan sent el president que li diu estem disposats a retirar-nos perquè el país faci un pas endavant, què en pensa? Orgull. El primer que em ve és orgull. Fa pocs dies estava a Balaguer, en una ciutat capital de comarca també a les Terres de Lleida, fent un reconeixement als militants fundadors de Convergència la segona part a partir de l'any 74. Recordant, a més, que jo soc militant de Convergència des de l'any 76 i per tant vol dir que porto ja molts anys de compromís polític, segurament, si no m'equivoco, l'any que ve farà 40 anys de militància a Convergència. Només un gran partit pot fer aquest exercici de generositat. Un partit petit, un partit que necessita defensar el seu territori o el seu electorat, segurament no fa aquest exercici de responsabilitat, de compromís, de transcendència. Només el pot fer Convergència. En tot cas, és evident que la proposta del president, que va ser no només generosa, sinó de molta transcendència personal, col·lectiva i fins i tot de país, no va estar prou ben rebut finalment per la resta o per una bona part dels partits polítics, i aquestes eleccions no podran comptar amb una gran llista unitària. Però sobretot vaig sentir orgull i al mateix temps també la necessitat d'ajudar que Convergència pugui superar aquest procés, perquè jo crec que continua necessitant el país un partit com el nostre. Ja sap que hi ha persones que quan parlen de responsabilitat els reclamen obrir-se a la resta de forces polítiques. I em permet ara que li vagi canviant el barret de conseller a representant de Convergència Democràtica de Catalunya. És indissociable en el meu cas. És inevitable. Sí, però què em vol dir amb això? Que hi ha altres partits polítics que poden pensar el mateix o que no poden pensar el mateix? O que no pensen el mateix, precisament. Es refereix a? Per exemple, Iniciativa per Catalunya Verds, Partit dels Socialistes de Catalunya... Ho respecto, però jo crec que el debat ideològic s'hauria d'haver situat en una segona etapa. La primera és veure si el país fa el pas definitiu per ser un país normal. I em sembla que hi ha algun altre partit que, legítimament, el que està intentant és continuar amb la seva obsessió pel debat ideològic sense apostar en primera instància perquè puguem tenir les condicions d'un país com la resta de nacions avui del món o d'Europa que tenen plena llibertat d'actuació. Ara que em parlava que fa 40 anys que milita Convergència Democràtica de Catalunya, recordava quan era secretari general adjunt que ja era una de les persones que parlava del sobiranisme al capdavant de Convergència i Unió, no? Llavors, algú li va estirar les orelles. Em pregunto si en aquest moment passa això. Bé, sí, en sentit contrari. Jo em vaig trobar en determinats moments, per la meva pròpia percepció de les coses, al capdavant d'una part del partit que era el que tibava més des d'aquesta perspectiva, potser, no diré d'una manera precursora, no em vull atribuir cap visió de prospectiva preclara, sinó en tot cas perquè estava convençut íntimament que tard o d'hora havíem d'arribar en aquest procés d'intentar superar l'etapa de desenvolupament d'un estat autonòmic, d'un estat federal. Vam creure en la Constitució, vam creure en les forces polítiques espanyoles, vam apostar per construir un estat i jo potser d'una manera intuïtiva, no pas cognitiva, vaig pensar que tocava començar a preparar el partit per assumir un repte de major tensió des d'un punt de vista de plantejaments de país. Avui, pràcticament tota la part del partit fins i tot m'ha passat al capdavant, o sigui que jo em trobava sent d'alguna manera una avantguarda i avui jo estic, diguem-ho així, ja a dins del col·lectiu global. Fins i tot en el fossar de les Moreres vostè va dir que
Catalunya hauria de decidir entre la independència o la decadència. I ho segueixo pensant. Jo crec que aquest és el gran repte que, en definitiva, i més enllà d'altres consideracions, de la dificultat del procés, dels números que hem de tenir al Parlament, Catalunya, com a societat, com a país, o té instruments que té fins i tot les regions més avançades de l'Alemanya federal, o el que està aconseguint Escòcia perquè ho aconseguirà des d'un punt de vista també fiscal i de competències, o algun altre plantejament que poden tenir, per exemple, els 54 estats d'Estats Units, o Catalunya té instruments d'aquest tipus, o li costarà mantenir la qualitat de vida i la resposta que, des de les nostres capacitats de generar riquesa, volem obtenir per la nostra cohesió social. Ara que vostè metafòricament me posava les files de Convergència i Unió, no? Que diu estan avançades en el sobiranisme, Unió Democràtica de Catalunya no les posaria? Bé, si Unió Democràtica per Catalunya l'hem de situar com a posició de la seva direcció avui, doncs amb una aposta encara per l'estat confederal, legítim i respectable, que també és una forma de tenir estat propi, perquè una confederació al cap i a la fi no és res més, per exemple a Suïssa, que la unió de parts diferents que renuncien a una part de la seva sobirania, però que ja la tenen per anar cap a un projecte compartit. Per tant, ja m'estaria bé. I això encara els uneix o no? Jo crec que sí, jo crec que en el fons, més enllà de la direcció d'Unió, ja en els militants d'Unió, els votants d'Unió i de Convergència i Unió, jo continuo apostant perquè d'una manera o altra, entre Convergència i Unió continuem representant allò que es va anomenar aleshores el pal de paller, després la casa gran del catalanisme, en tot cas un gran partit de centre. I ara, com li diríem, partit de centre? Ja ho veurem. No sé si n'hi hem de dir d'alguna manera o no, però Convergència haurà de fer també esforços de refundació. Quan s'acosti el 27 de setembre, que Convergència i Unió, ja ho ha dit Josep Rull, el coordinador general del seu partit, que portaran en el programa electoral el sobiranisme i la dependència de Catalunya, es posaran d'acord també amb Unió? Jo espero que sí. Jo treballo perquè això sigui possible. Si el que estic dient és que... Qui haurà d'estensar la corda? Doncs veurem si, en tot cas, tothom una miqueta per intentar trobar de nou un espai comú. Normalment, situar-se al centre del debat és el més difícil, és el més responsable i és el més compromès. No? És molt fàcil quedar-te en un extrem cridant i defensant només la teva oposició. Quan ets capaç d'articular una proposta de consens, aleshores és quan guanyes la gran majoria. No? Nosaltres hem de jugar per guanyar la gran majoria, no per pas defensar només les nostres idees, sinó per intentar trobar un espai de comú acord que porti a que Catalunya tingui una gran majoria al Parlament i a la societat per guanyar. Ara per ara tot això sembla inevitable, sobretot si tenim en compte les posicions que mantenen uns i els altres. Per què inevitable? El què, el trencament? No, jo no he dit això. Inevitable que es posin d'acord. Un pensa en sobiranisme, l'altre en confederalisme... Bé, el que s'ha de fer és pensar en Catalunya. Són dues opcions molt llunyanes. Jo crec que el que s'ha de pensar és en Catalunya. I si pensem en Catalunya, estic convençut que hi haurà molta gent que portarà a Convergència i Unió i a molta més gent de la societat civil a fer una aposta compartida i conjunta. Nosaltres treballem amb aquest escenari. Aquest és un any complex, tenim eleccions municipals, tenim eleccions al Parlament, tenim moltes eleccions... Jo l'entenc, però no creu que el votant de Convergència i Unió es pot sentir com un tant desorientat, tot plegat? Jo no els veig desorientats. Els militants i els votants tampoc. Sempre pot haver-hi algú que pensi que hem apretat a córrer massa de pressa, sempre pot haver-hi algú que pensi que al final no acabarem de ser prou valents, però jo crec que la gent cada vegada té més clar que el referent de tot això, per sobre del que pugui dir Convergència i Unió, és el president Mas, i mentre el president Mas lidera aquest procés, jo crec que venç qualsevol dubte que pugui tenir qualsevol ciutadà. Ja veig que no pot explicar més enllà del que sabem avui dia. No, que tot això genera debat intensos a dins del que és la militància de Convergència i la militància d'Unió, per descomptat. Hem tingut episodis en els darrers dies d'una certa, diguem-ho així, petites crisis que jo estic convençut de que anem superant i que continuarem superant. Si el que prima és l'aposta pel país, ens posarem d'acord. Si primen els interessos de part, doncs potser resulta que tindrem alguna fractura. Les eleccions del 27 de setembre han de ser el referèndum que no van poder celebrar el 9-N? La meva impressió és que no, i el president tampoc ho va plantejar-ho en aquest sentit. Les eleccions del 27 de setembre han de servir perquè hi hagi un procés democràtic que d'una manera o altra, més imperfecte del que haguéssim desitjat, es compti la gent i la seva representativitat política en el Parlament que està a favor de construir un estat propi. Per tant, aquestes eleccions haurien de marcar un punt i a part per dir, doncs sí, hem aconseguit una majoria que s'expressa en unes eleccions i que dona una majoria al Parlament perquè comencin un procés. I jo crec indefectiblement que si aquest procés s'inicia, més tard o més d'hora haurà d'haver-hi un referèndum. És a dir, el que no pots és utilitzar un mecanisme de participació, de consulta o de convocatòria electoral
que sigui d'alguna manera un succedani. Si obrim aquest procés serà perquè hi ha una majoria en el Parlament, l'iniciarem i tard o d'hora haurà d'haver-hi un referèndum. I tot plegat ens agafarà tard o d'hora amb les eleccions espanyoles. Com se les imagina? Jo crec que si hi ha un referèndum serà després de les eleccions espanyoles, segur. Per tant, el president Mas recordi que el full de ruta va parlar d'un any i mig per poder fer tot aquest procés i poder fer aleshores de nou una nova convocatòria. Com se les imagina, les eleccions espanyoles? Doncs ara me les imagino molt convulses i molt confoses. Veig que la societat espanyola també, així com a Catalunya el desig de canvi es canalitza a través de la forma d'estat, Espanya es canalitza a través de la qualitat de la política i de la política que amb els darrers 30, 40 o fins i tot algú pensa 70 anys o 80 s'ha anat imposant sempre entre una facció i l'altra. Jo les eleccions espanyoles les veig amb una certa fragilitat, amb la irrupció de nous partits polítics i amb la no consecució per part de cap força política de majoria absoluta. De totes maneres, tampoc és cap esperança això, perquè hi hauria algun independentista que diria bé, serà un govern feble. Tard o d'hora, Partit Popular i Partit Socialista s'acabaran posant d'acord per també junts intentar frenar el procés de Catalunya. I per frenar altres forces com Podem, per exemple? No sé si tant els jocs polítics poden portar a frenar amb algun o amb l'altre, no? Això respondrà a programes i respondrà a la intel·ligència... Això hem vist que la política és capaç de frenar moltes coses. Ho intenten, però a vegades no s'aconsegueix. Jo crec que el que acaba sempre aflorant és la intel·ligència dels ciutadans i del poble, que s'expressa a través d'unes votacions. Dependrà dels programes. Jo crec que Podemos, que és aquest fenomen, a mesura que vagin concretant de veritat les seves propostes, doncs també aniran posant-se en evidència les fortaleses o les fragilitats de segons quins plantejaments. I mentre tot això passa, vivim, com ho diríem, algun procés intens amb alguns mitjans de comunicació que publiquen portades amb titulars inquietants, no? Aquesta setmana li ha tocat a vostè quan la Razón assegurava que hauria demanat el cobrament de comissions per les obres del Port de Barcelona. Vostè va dir que no hi tenia res a veure, és fals, absolutament fals. Ja va passar fa 2 anys i 4 mesos, el mes de novembre de l'any 2012, també després de que sortissin acusacions contra el president Pujol, el president Mas, també em van acusant a mi, en el cas del Palau, d'haver cobrat comissions, no se n'ha sabut mai més res. Aquesta vegada ara d'haver d'alguna manera demanat amb un empresari francès no sé quin tipus de comissions de fa 12, 13, 14 anys. La veritat és que és bastant sorprenent i si no fos un atemptat a la meva honorabilitat i a la meva honestedat ho tindria per un episodi surrealista, no? Però he decidit posar en mans dels advocats que emprendran les accions civils i penals que s'escaiguin, doncs perquè es posi en evidència que tot això és, no sé si un muntatge o en tot cas una lucubració que respon, com va respondre ara fa, repeteixo, 2 anys i mig, doncs a suposats informes de no sé quina unitat de la policia espanyola. En tot cas, és horrible, no?, que constantment ens hagin de trobar en aquestes situacions i que hagin d'anar preguntant als nostres representants polítics si tenen les mans netes o no tenen les mans netes. La veritat és que el que desitjaríem és que la justícia actués i fos molt contundent i que si hi ha acusacions fundades i que es puguin demostrar que se sigui implacable, però al mateix temps també evitar que es continués permanentment generant aquesta ombra de dubte, perquè hi ha un doble intent. Una cosa és, evidentment, que afecten a la honorabilitat de les persones. L'alcalde Xavier Trias fa poques setmanes sobre suposats comptes a Andorra que també s'han demostrat falsos, o en aquest cas sobre la meva condició de conseller i la meva actuació com a responsable de determinades àrees. Però és que el que em preocupa més, després del dolor i de la indignació que sento personalment, professionalment, políticament i familiarment, em preocupa moltíssim doncs l'afectació que això té en l'estat anímic de la gent, en la credibilitat de les nostres institucions, amb la qualitat de la nostra política. Jo crec que aquí hi ha una doble intenció, no només intentar destruir adversaris, sinó al mateix temps també trencar la qualitat política del nostre país. Tot i això, si li sembla, canviem una altra vegada el barret, sí? Deixem aquestes notícies que ja venen. S'ha de dir que és bastant difícil canviar de barrets, perquè al cap i a la fi, en Felip Puig avui és conseller, demà no ho serà, però seguirà sent militant de Convergència. Endavant. Li pregunto com a conseller perquè té molts projectes entre les mans de la seva conselleria. Molts i apassionants. Molt importants. Un dels que hi posem molta atenció és el BCN World, aquest macroprojecte que fa mesos que li anem al darrere i que sembla que a principi d'aquest any hi ha hagut com algun dubte, no?, si s'acabaria desencallant o no. A dia d'avui no n'hi ha cap. Jo crec que aquest dubte ha sigut un canvi a millor,
Per molts motius és molt més pràctic i molt més àgil que sigui la Generalitat la que tingui l'opció de compra de les 150 hectàrees que desenvoluparem per aquests 4 o 5 resorts, centres integrats turístics de primer nivell, una oferta turística que no tenim al nostre país i que ens pot encara ajudar a incrementar, ser una destinació de primer nivell mundial i que d'aquesta manera podrem actuar directament amb els operadors un cop s'acabin els 2 processos que continuen endavant. D'una banda, el pla director urbanístic, el que fixarà com es concretaran l'edificació, els volums, les alçades de tots aquests centres, amb hotels, amb restaurants, amb comerç de luxe, amb espectacles, amb algun casino, en definitiva una urbanització que... Amb algun casino. Sí, amb algun, perquè en tot cas estem parlant de 4 llicències i veurem si es confirmen les 4. Per tant, estem parlant d'algun no de centenars ni de desenes. I això és el pla director que, si tot va bé, entre el mes de juny i juliol s'acabarà aprovant. I de l'altre, precisament, els processos per atorgar les llicències per desenvolupar aquest tipus d'establiment, com hi ha a molts països d'Europa i a molts països del món, d'una manera endreçada i ordenada, amb totes les obligacions legals, perquè es puguin, d'alguna manera, concedir 4 llicències de desenvolupament d'activitat relacionada amb el joc. Per tant, això si ho posem sobre un calendari... Si posem sobre un calendari, jo estic convençut que aquest serà l'any en què s'acabaran d'aprovar el pla urbanístic, la concessió de les llicències i l'inici de les obres definitives, perquè hi ha operadors que estan interessats en actuar en un centre que també fa 30 anys vam tenir el mateix debat. Hi havia gent que no volia veure PortAventura allà, i avui tenim PortAventura... I avui dia segurament ningú diria que no el vol. Que és un dels grans parcs temàtics d'Europa i del món, i que a més hem sabut trobar un equilibri magnífic entre la indústria química i el turisme. L'entorn del Camp de Tarragona avui excel·leix a Europa. Fins i tot el nom s'havia posat en dubte de BC World. Sí, i jo crec que en aquest sentit ja veurem els promotors... Encara que no estigui ben ubicat a Barcelona. Jo diria que aquest és un nom encara provisional. Aquest era el nom que algú va proposar dels promotors, que algun d'ells encara hi són. Veurem definitivament quina orientació se li acaba donant. El que és evident és que un cert exercici d'intel·ligència de jugar amb la marca Barcelona en projectes com aquests ens donen molta més capacitat de projecció i de coneixement. Ens agradi o no, un país que no és un estat, avui és més conegut per la seva capital, Barcelona, que és una de les 10 capitals més conegudes del món, que no pas per la marca Catalunya, que malgrat tot també l'estem aixecant de nivell. Aquest és el gran projecte de Catalunya aquest any. Un dels grans projectes. Un dels grans projectes d'aquest any. Com que això és televisió de proximitat, li preguntaré per coses de proximitat. Molt bé. I el comerç petit, aquest que tenim al costat de casa, també ha passat per uns dies que li han ballat una mica els horaris comercials, no? Perquè sembla que no ens acabem de posar d'acord amb el model de Madrid, amb el que voldria Catalunya, i això al final ha estat un desgavell. Mentre tinguem ús de raó, políticament parlant, no ens posem d'acord amb el model de Madrid. No ens agrada. I a més és molt més dolent des d'un punt de vista d'impacte en els llocs de treball, en els resultats de les empreses i en la llibertat d'elecció del consumidor. El nostre model ha permès mantenir molts equilibris entre grans operadors. No hi ha posicions de domini a Catalunya. Hi ha moltes grans empreses operadores, però n'hi ha diverses, catalanes, espanyoles, estrangeres. Hem aconseguit mantenir un equilibri entre el comerç de perifèria, en els centres comercials, i el comerç de proximitat. No s'han desertitzat els nostres centres urbans, com ha passat a altres llocs d'Espanya o del sud d'Europa. Hem aconseguit mantenir un equilibri entre aquest comerç urbà que genera seguretat, que marca el paisatge dels nostres carrers i dels nostres barris, i aquests grans centres que concentren un altre tipus de consum. I això és el que volen, d'alguna manera, eliminar. Per què? Doncs suposo que perquè sota l'excusa de la llei d'unitat del mercado, el que intenten és que els grans operadors espanyols tinguin més facilitats per desenvolupar-se aquí i que aquests equilibris que nosaltres hem volgut preservar amb la nostra normativa, d'alguna manera quedin trencats. I això resulta que quan analitzes què passa amb el comerç de proximitat de Catalunya i què passa amb el comerç de proximitat de Madrid o de Múrcia o d'altres regions que han liberalitzat el comerç, que tenen 24 hores per obrir, que no tanquen mai cap diumenge, doncs resulta que el consum va menys, han tancat més empreses, s'han perdut més llocs de treball, malgrat la crisi, i en canvi a Catalunya tots aquests indicadors van millor. Per tant, vol dir que és un model que des d'un punt de vista pràctic, pragmàtic i no només de competència, que també, doncs resulta que és millor. Però sí que és veritat que hi ha moltes grans superfícies que s'han implantat aquí sí, allà també, i en moltes zones del país. Sí, però d'acord amb els nostres criteris, els criteris de trama urbana consolidada. Sí, però el comerç de proximitat tampoc ho acaba d'aplaudir, tot això. Bé, però el que no podem pretendre és estar en un món obert i global i restringir la llibertat d'actuació, com passa avui només en els països que no tenen democràcia. En un país obert com el nostre, com Alemanya,
com Anglaterra, com Estats Units, la llibertat d'activitat econòmica només pot venir regulada, i aquesta és l'excusa que hem agafat, per el model de desenvolupament urbanístic. Des d'un punt de vista econòmic, el mercat global, la llibertat de serveis, de béns i de persones, doncs és una constant i ens hi haurem d'anar adaptant. I pensi una cosa, no només ens fan patir una mica les grans superfícies comercials, que hem buscat punts d'equilibri i no es poden implantar tot arreu, i estan pautats quants metres quadrats poden tenir a dins de les ciutats, a fora de les ciutats, en funció de si la ciutat és molt gran o més petita, però sí també ens hem de preocupar per una altra tendència del mercat, que en aquest serà difícil que li posem portes al camp, el comerç electrònic. I per tant, entre el comerç electrònic, el canvi d'hàbits d'usos de consum dels consumidors, que ens hem tornat tots més responsables, aquests equilibris jo crec que val la pena que continuem apostant, i el sector així ho estem fent, amb un gran pacte polític i social per defensar el nostre model. Li preguntaré per un debat que existeix en ciutats com Olot, com Figueres, com Blanes, potser no en tanta mesura Platja d'Aro, però sí que són llocs on l'eix comercial sempre ha estat molt important i que mica en mica s'han anat implementant aquestes franquícies, no? Que moltes vegades el comerç de proximitat es mira de reüll. Vostè n'és partidari d'aquesta proliferació? Jo no en soc partidari, però això ha d'entendre el ciutadà que no s'arregla ni amb lleis ni amb prohibicions, que només es modifica amb les decisions personals que nosaltres, cadascun de nosaltres com a ciutadans i com a consumidors acabem prenent. Pensi una cosa, una societat que aposti per comerços de low cost només acabarà tenint salaris low cost. Per tant, hem de ser molt conscients que amb la nostra decisió responsable d'allà on comprem, què és el que comprem i a qui li comprem, estem prenent decisions al finalment de on es generen llocs de treball, on es paguen els impostos i on es genera més riquesa. Per tant, no és només el preu últim d'aquell producte, sinó tot el valor afegit que representa per la nostra economia, i aquesta és una decisió, repeteixo, que els països més avançats tenen molt clar a qui compren. Normalment, a països, evidentment, sempre pots comprar algun producte o per comerç electrònic o aquell últim, diguem-ho així, que està més de moda i que et ve de fora, però en canvi tot el que és el comerç de quotidianitat, jo crec que aquí hem de primar molt més pel comerç propi i per les empreses pròpies i la nostra indústria. Conseller Felip Puig, li agraïm que ens hagi acompanyat. Els temes, cada vegada que ve, com que tenim més temes per parlar, al final se'ns en va molt de temps. Segurament hem parlat més de política que d'economia, però quedarà per una altra vegada. Tenim les eleccions municipals a tocar, les catalanes també una a l'altra banda. Tindrem ocasió de tornar-hi, segur. Deixi'm que li faci una pregunta amb tota la confiança del món. Li agrada el carnaval? Jo soc... Bé, m'agrada el carnaval si el carnaval representa, doncs... No uns altres tipus de carnaval. La botifarra d'ou o representa algun tipus més relacionat amb la gastronomia. Les festes de carnaval a Catalunya tenen molta tradició i com a conseller, en aquest cas, doncs també d'empresa i d'ocupació, doncs soc conscient que generen molta activitat i que al mateix temps són una manera també d'expressar la nostra cultura de convivència, d'obertura i finalment fins i tot de riure'ns de nosaltres mateixos, perquè el Carnestoltes té també aquesta... Que a vegades convé fins i tot, en riure'ns de nosaltres mateixos és molt saludable. Té aquesta vocació de trencar, diguem-ho així, esquemes i paradigmes. Li deia perquè d'aquí un moment s'asseuran el rei i la reina d'aquest sofà. Espero que sigui un debat prou emocionant també com per superar només aquesta entrevista política. Conseller, gràcies. Moltes gràcies, un plaer. Fins aviat. Fem una pausa i a la tornada entrevistem el rei i la reina del Carnaval que portaran els seus manaments i les seves lleis, perquè a partir d'avui ens hem d'agenollar i els hem de creure, i això és el que ens vindran a explicar. Fins ara.